Visitable del dimecres 1 de febrer fins al dimarts 28 de febrer del 2017, al vestíbul de la Biblioteca Municipal Ateneu d'Esparreguera, l'exposició que porta per nom Les inundacions de Can Sadó l'any 1971, del conegut fotògraf local Ricard Forn. Una col·lecció de fotografies d'alt valor històric que ens ajuden a reviure aquell malson que tots varen viure i que va fer tant de mal, com molts recordaran. A Molins de Rei es va enfonsar el pont. A Esparreguera, la colònia Sadó i la Palanca van rebre del Valent, entre altres punts. En Ricard Forn, amb les seves fotografies, ens fa reviure l'amplitud d'aquella tragèdia, imatges que són, per elles mateixes, testimonis documentals d'aquelles inundacions.